Hola, som el Nico i la Maitana i us volem presentar la nostra exposició oral, els transports públics. El taxi és l'automòbil amb conductor taxista que s'utilitza en el servei públic de Transport de passatgers, la finalitat del qual és traslladar o més persones que en forma conjunta contactem el servei i que en general realitzem trajectes curts o mitjos dintre dels centres poblats. En bus. A la Roca del Vallès hi ha diverses línies d'autobusos interurbans, concretament línia Mataró-Granollers, línia Barcelona-Granollers-Llinars, línia Granollers-Centre quatre camins. Línia Barcelona-La Garriga, N72, línia al Masnou, Cau Kennedy, Granollers en tren perquè fa els trens al municipi no hi ha estació ferroviària. Les estacions més properes són les de Granollers, Renfe, Granollers Centre, línia C2, Sant Vicent de Calders, Barcelona, Massanet, Granollers, Canovelles, línia C3, l'Hospitalet, Barcelona, Vic i les Franqueses, Granollers Nord, línia C2, Sant Vicent de Calders, Barcelona i Massanet. Les persones que vivim a la Roca del Vallès, quan volem viatjar en transport públic, podem triar de l'autobús i taxi, perquè no tenim temps per estar a Granollers. Ens agraden aquests transports perquè ens porten a molts llocs i no fa falta agafar el nostre cotxe i així contaminem menys l'aire que respirem tots. L'autobús serveix per emportar molta gent i en taxi podem anar 4 persones. Són els horaris i això és per on passa l'autobús i això és els pobles que passa. A Santa Agnès, La Roca la Torreta i Granollers. Aquí s'acaba la nostra exposició oral dels transports públics.